Nico, avui, mira, especialment m'alegre de tindre un tertulià tan jove com Nico, 20 anys, conforme deia jo. Quina és la perspectiva dels més joves quan passa una catàstrofe d'estes? Pues la veritat, jo pràcticament la mateixa que la que han comentat abans els companys. Jo crec que si d'alguna manera extraiem alguna conclusió o podem extraure alguna conclusió de tot això, és que sembla que els éssers humans no aprenem moltes vegades dels errors, perquè tenim com a obligació moral, crec jo, el deixar la terra millor que la vam trobar. I això, desgraciadament, com estem veient, no està passant. I més quan es tracta d'un incendi intencionat o d'algun tipus de negligència, en aquest sentit, això demostra una irresponsabilitat que és una desgràcia que en el segle XXI continua ocorrent, perquè jo crec que, d'alguna manera, el patiment que això causa tant en les famílies afectades com en les poblacions de Xella, ara actualment, com en tota la població, perquè quan es crema una serra, d'alguna manera es crema una part del sentiment de molts pobles. També jo tinc l'experiència propera de l'últim incendi que va haver també per les serres del Torrater, en terme d'Agullent, d'Ontinyent, en l'any 2010, crec que va ser, i la veritat que va ser un colp molt dur, i més per a gent, jo per exemple ara que vivim a València, perquè estem estudiant allí, quan tornem moltes vegades sempre tens més ganes d'anar a la serra, xafar serra, perquè, clar, això una gran ciutat no t'ho ofereix, i uns paratges que tenim a les nostres comarques jo crec que els hauríem de valorar millor, de posar en valor, perquè moltes vegades quan, per exemple, ahir vaig anar a passejar pel Torrater i, clar, dona molta pena perquè encara queden les restes d'aquest incendi de 2010 que ens va commoure a tots i que, a més, encara commou més a la població de les nostres comarques quan després es passa una línia d'alta tensió i va haver tota la polèmica que va haver. Aleshores, jo crec que es veu que és una irresponsabilitat i que, com he dit, tenim la responsabilitat de deixar la terra millor que la vam trobar i això no pot continuar passant perquè, a més, com hem dit, és una mala manera d'encarar l'estiu, començar-lo així i en aquestes condicions meteorològiques. Així que molts ànims a tota la gent que està treballant en l'extinció dels incendis, també a la Generalitat i a la Diputació, animar-los a que posen tots els serveis a l'abast per a que pugui parar-se el abans possible.